La poesia contemporània ja no canta, s'arrossega. Té, malgrat tot, el privilegi de la distinció. No fa servir mots malsonants, els ignora. Els mots només es prenen amb guants, a menstrual on prefereix periòdic, i on va repetint que hi ha termes mèdics que no han de sortir dels laboratoris ni del còdex. L'esnovisme acadèmic que consisteix en poesia, emprar només alguns mots determinats, a privar-la d'alguns altres, tan aviat tècnics, mèdics, populars com d'argot, em fa pensar en el prestigi del rentadits i del besamans. No és el rentadits el que fa les mans netes, ni el besamans el que fa la tendresa. No són els mots els que fan la poesia, sinó la poesia la que il·lustra els mots. Els escriptors que necessiten els dits per saber si fan versos coixos no són poetes, són dactilògrafs. El poeta d'avui ha de pertànyer a una casta, a un partit o a la jet set. El poeta que no se sotmet és un home mutilat. La poesia és un clamor. S'ha d'escoltar com la música. Tota poesia destinada només a ser llegida i tancada en la seva tipografia no està acabada. Només gaudeix del sexe amb la corda vocal, com el violí en gaudeix amb l'arc que el toca. El reclutament és un signe dels temps, dels nostres temps. Els homes que pensen en rodó tenen les idees corbes. Les societats literàries són encara la societat. El pensament posat en comú és un pensament comú. Mozart morí sol, acompanyat a la fossa comuna per un gos i per fantasmes. Renoir tenia els dits ganxuts pel reumatisme. Ravel tenia un tumor que li absorbí de sobte tota la música. Beethoven era sord. Es va haver de fer una col·lecta per enterrar Bela Bartók. Hi ha poetes que passen gana, altres que roben per menjar. Tothom se'n fot! L'art no és un despatx d'antropometria. La llum només es fa damunt les tombes. Vivim en una època èpica i ja no en tenim res d'èpic. La música es ven com el sabó d'afaitar. Perquè la desesperació es vengui també, només cal trobar-ne la fórmula. Tot està llest, el capital, la publicitat, la clientela. Qui doncs inventarà la desesperació? Amb els nostres avions que batatgen el sol, amb els nostres magnetòfons que recorden aquelles veus que han callat, amb les nostres ànimes a l'estacada, estem vora del buit, lligats dins els nostres paquets de carn, mirant passar les revolucions. No oblideu mai que el que té d'emprenyador la moral és que es tracta sempre de la moral dels altres. Els cants més bonics són els cants de reivindicació. El vers ha de fer l'amor al cap de les poblacions. A l'escola de la poesia no s'hi aprèn, s'hi combat.